dia al món moren més de 200.000 persones. La pobresa, la solitud, la malaltia, la violència, la guerra, les armes, el terrorisme, els maltractaments són alguns dels causants. El planeta s'omple de sang, pena, foscor, insults, llàgrimes i dolor. El món plora, té por i ferides que necessiten cura. Discussions, preocupacions, equivocacions fan que tot estigui gris i fred. No podem continuar castigant les persones així. No podem endur-nos per l'egoisme, les mentides i la ràbia. Hem d'aconseguir vèncer la maldat, la injustícia i l'enveja. Hem d'aprendre a abraçar-nos, a ajudar als altres sense voler rebre res a canvi, a perdonar quan algú ens ha fet mal, a compartir el que ens ha estat donat, a fer regnar la bondat a la terra i a respectar la natura. Construïm el nostre destí amb un somriure d'orella a orella, que la vida és un regal. Fent petons a l'amistat i abraçades a la pau. Fent de la família el nostre refugi i amb valentia complir els nostres somnis. Fem-nos pessigolls per sorpresa, per riure i viure com si celebréssim una festa. Només es pot vèncer amb amor. Només es pot estimar amb el cor. Necessitem viure la vida amb passió. Necessitem dir-nos coses boniques.